bolsa de rodaje tiene que haber un cable. Corre, trae la bolsa de rodaje, por favor. Es importante. Corre. Comencem? Va. Un segon, sisplau. Un segon, Em sembla que ja. Em sembla. Hola, moltes gràcies per ser aquí. Avui fa 5 anys i 5 mesos exactes que vaig marxar a l'exili. Constatat que no hi havia un pla per resistir i materialitzar la declaració d'independència, vaig dir-me a mi mateixa que no permetria que l'Estat m'atrapés sense plantar cara. I amb aquesta motxilla blava, com a equipatge, vaig fer cap a Perpinyà. Avui fa exactament 5 anys em va detenir la policia escocesa a petició de la justícia espanyola, però no se'n van sortir d'engarjolar-me, com no se'n van sortir d'evitar que exercís d'eurodiputada un cop el poble de Catalunya em va escollir, ara farà 4 anys. La persecució dels exiliats ha estat patètica, però persistent. Ha esbarrat les costures de la precària democràcia que practiquen les institucions espanyoles i ha erosionat la seva influència a Europa a mesura que la seva imatge retrocedia fins a la caricatura de la llegenda negra. Sense l'aquiescència dels catalans, Espanya sembla la contrareforma contra la democràcia i dona via lliure a tots els que volen vulnerar l'estat de dret al continent. Per això han hagut de substituir el delicte de sedició, un delicte inquisitorial contra els líders polítics, amb el delicte de desordres públics agreujats, un delicte pensat per controlar les masses i els activistes. Si jugaven al poder seguir jugant a la taula dels estats normals. Amb aquest canvi al Codi Penal, sembla que l'acusació contra mi ha quedat reduïda a desobediència, que és un altre delicte obscurantista que pretén que un tribunal pot dir-li a un govern que obeeix un mandat parlamentari i referendari què ha de fer abans de que ho faci. La idea de separació de poders que informa la democràcia espanyola queda perfectament retratada. Al final, els jutges i les seves genealogies arrelades fins a l'època absolutista tenen sempre a Espanya la darrera paraula. Per això avui hi ha una ordre de detenció contra mi perquè em prenc la democràcia no com un pretext, sinó com un deure. Això, pels aparells de l'Estat, és desobeir. El dia de la meva tornada vull deixar clar que la persecució de la que sóc objecte no és a mi personalment, sinó al país sencer. No he vingut a fer cap pacte amb l'Estat, sinó a denunciar la vulneració sistemàtica dels nostres drets, la passivitat de les institucions catalanes i la necessitat de que les institucions europees deixin de mirar cap a una altra banda davant de la violació sistemàtica de l'estat de dret a Catalunya. És el que porto fent des que vaig ser escollida al Parlament Europeu. Per això, l'objecte d'aquesta roda de premsa és presentar la web estatdedret.cat. És un projecte en el qual el meu equip i jo hem estat treballant des de fa molt de temps. És un inventari de la persecució nacional contra Catalunya. Hem registrat, descrit i catalogat fins a 1.000 entrades que expliquen com els poders de l'Estat han vulnerat i vulneren l'estat de dret contra els catalans des del 2003 fins al 2023, els darrers 20 anys de la persecució nacional. Per què ho hem fet? Perquè cada any la Comissió Europea fa un informe sobre les vulneracions de l'estat de dret als estats membres i en la part que parla d'Espanya mai no diuen res de les vulneracions contra els catalans, malgrat que se'ls informa puntualment.
els equilibris del club d'estat pesen més en públic i ja els fan pagar el preu en privat. Aquest inventari està pensat per posar-los-ho més difícil. L'hem posat en una web en català i en anglès que podeu trobar a estatdedret.cat i els casos de vulneració poden ser enviats directament a la presidenta de la comissió, de tal manera que cada vegada que un català trobi a la web una vulneració la pot convertir en una denúncia, com és el seu dret. Recordeu, és estatdedret.cat. Per això he dit abans que no he vingut a fer cap pacte amb l'Estat, sinó a continuar el combat i a plantar cara, com volia fer quan vaig marxar i com he fet aquests darrers 5 anys i mig de lluita compartida amb el president Puigdemont i els consellers Comín i Puig. Vinc a denunciar la vulneració sistemàtica dels nostres drets, la passivitat de les institucions catalanes i la necessitat de que les institucions europees deixin de mirar cap a una altra banda davant de la violació sistemàtica de l'estat de dret a Catalunya. És el que porto fent des que vaig ser escollida al Parlament Europeu i aquesta web n'és una eina més a disposició de tots els catalans. Una darrera paraula sobre l'ordre de detenció del jutge Llarena que pesa sobre mi. És il·legal. Soc eurodiputada i tinc immunitat a tota la Unió. Només a Espanya aquesta immunitat no se'm reconeix ni a mi ni als meus companys d'exili, el president Puigdemont i el conseller Comín. I a més, el jutge Llarena no és el jutge competent. Ell ha deixat clar que això tant li fa. I, per tant, és una vulneració més de l'estat de dret i dels drets fonamentals vigents a Europa. Si em detenen, haurà d'atendre's a les conseqüències, com sempre havia passat a Europa. Continuaré exercint d'eurodiputada i exhauriré totes les vies legals per defensar els meus drets polítics i els drets del poble de Catalunya, que em va escollir per representar-lo, i mantindré els meus drets davant dels tribunals europeus, tal com hem fet aquests darrers 5 anys. Moltes gràcies. Hola, Jordi. I ara, si hi ha preguntes, voleu fer les preguntes abans o presentem el web primer? Primer el Jordi. Doncs ara, abans de fer les preguntes, en Joan, el meu assistent, us farà una breu presentació de com funciona la pàgina web i després passarem a les preguntes. Gràcies. Bé, com ha explicat la Clara, aquesta és una web que recull centenars de casos judicials en més de 1.000 entrades. És un recull de les vulneracions de l'estat de dret a l'estat espanyol i primer que tot el que trobareu és una part principal on podreu cercar qualsevol cas, qualsevol protagonista, qualsevol any, qualsevol esdeveniment que vosaltres busqueu. Per exemple, posarem un cas en concret com podria ser Clara Ponsatí. I aquí trobaríeu tot el que ha anat passant des del punt de vista cronològic sobre la Clara Ponsatí. També teniu la cronologia completa, que la podeu veure des del 2003 fins al 2023. Si podeu filtrar per any, se pot filtrar per diversos etiquetes que teniu on se mostren els greuges i totes les vulneracions que hi ha hagut a l'estat de dret de l'estat espanyol, i si entrem en una entrada en concret és on podeu denunciar, on la gent podrà denunciar aquest cas davant la Comissió Europea, simplement introduint les seues dades, el seu correu electrònic, i podran enviar aquest correu a la comissió per denunciar-ho. Com podeu veure, és una web que volem que la gent facin servir, que sobretot la facin servir per denunciar aquells casos que més els indignen, i esperem que sigui d'utilitat per denunciar la repressió. Moltes gràcies.
M'ha sentit, no? Sí, sentia la pregunta. A veure, sobre què passaria en el cas d'una hipotètica detenció, doncs la veritat és que no m'atreveixo a fer pronòstics. El jutge Llarena ha fet uns escrits en els que ell descriu la necessitat d'aquesta detenció perquè jo li presti declaració davant d'ell. Bé, això ho haurà d'explicar ell si arribem en aquesta situació. Respecte al segon, el jutge Llarena ha tingut 5 anys i 5 mesos per citar-me a declarar sobre aquest suposat delicte de sedició i no ho ha fet. Per tant, no sé. Sí, si la cita, la seva intenció és comparèixer davant les autoritats o mantindrà l'actitud de no fer-ho? Jo he dit ben clarament que no reconeixem la competència del jutge Llarena. Per tant, seria una inconsistència. Hola, bona tarda. Jo voldria saber per què ha triat avui venir a Catalunya. Si té alguna relació amb el fet que demà Meritxell Serret hagi de comparèixer davant del TSJ, que també va ser exiliada com vostè. En tot cas, quin ha estat el motiu d'haver triat avui i no un altre dia? Gràcies. És un dia que em anava bé. Vam estar pendents de les resolucions del jutge Llarena fins la setmana passada i ens ha semblat que avui era un bon dia. Jo volia saber quins escenaris han contemplat que pot passar a partir d'ara i quines previsions té sobre el seu futur. És a dir, suposo que com a eurodiputada mantindrà la seva residència a Brussel·les, però no sé si té intenció de venir a viure definitivament aquí o si es mantindrà allà. Quina previsió té? A veure, mentre jo sigui eurodiputada, la meva dedicació principal serà a Brussel·les i a Estrasburg i, per tant, també la meva residència. És evident que sí, en els propers dies queda clar que jo puc circular lliurement per l'estat espanyol, doncs Barcelona és la meva ciutat, me l'estimo i tinc la meva família i molts amics i per tant jo seré a Barcelona de forma freqüent i regular. És la mateixa pregunta que m'ha fet la Núria. Jo no em plantejo escenaris, hi ha la possibilitat que hi hagi una detenció i si quan hi hagi aquesta detenció, doncs, en fi, reaccionarem davant de la detenció. Si no puc fer previsions sobre el que passarà respecte a aquesta detenció, que és una detenció per prendre'm declaració. No és una declaració, la intenció que ha declarat el jutge Llarena no és empresonar-me i per tant, en fi, és... Hola, bon dia, Clara. Hola. Aquí. Un parell de preguntes. Una, dius que no reconeixes l'autoritat del jutge Llarena. En cas de que hi hagués aquesta situació possible de ser detinguda i portada davant d'ell, si declararies o si et negaries a declarar? Aquesta és la primera pregunta. I la segona és, en cas de detenció, si teniu previst algun tipus de via de recurs o de petició davant o bé del Parlament Europeu pel fet que ets eurodiputada o del Tribunal de Luxemburg pel fet que hi ha ara mateix una causa pendent de resolució en relació amb la immunitat. Ja t'he fet venir, Son preguntas molt per l'advocat. A ver, yo creo que hoy es el día del regreso de Clara, no el día del resurgimiento del juez Llarena, entonces vamos a disfrutar de su regreso, vamos a que ella se sienta de nuevo en casa. Y al respecto de las dos preguntas, nunca hemos improvisado. Hola, Clara, en directe pel planta baixa. A mi m'agradaria saber què és el primer... Aquí darrere. Què és el primer que penses fer aquesta tarda? Què és el primer que tens pensat fer avui? A veure... Voldria passejar fins al Born.
Senyora Ponsatí, sí? Una pregunta en directe pel versió RAC1. La seva tornada, quines conseqüències creu que podria tenir per la resta d'exiliats? És a dir, depenent del que passi a partir d'ara amb vostè, amb la seva tornada, es podrien plantejar tornar també el president Puigdemont i els consellers Comín i Puig? A veure, em sembla que tothom té clar que la intensitat de la persecució personalitzada, en el meu cas, ha disminuït, però en canvi la intensitat de la persecució personalitzada contra el president Puigdemont, el conseller Comín i el conseller Puig és tan intensa com el primer dia. Per tant, jo en part torno aquí per visibilitzar més intensament el seu combat, també. Veurem quin és el comportament del Tribunal Suprem davant de la meva tornada. Podria, diguem-ne, donar més lliçons de la seva manca de respecte pels drets fonamentals, però en tot cas em sembla que de forma relació directa entre la meva tornada i el que pugui passar els propers dies i la tornada dels meus companys, jo de moment no en sé veure. Clara, perdona, aquí. Una pregunta, dues preguntes. La primera, quin efecte creus que ha tingut la reforma del Codi Penal, si és que n'ha tingut algun, en la teva tornada? Parlo concretament de la derogació de sedició i aquest canvi per la desobediència. I la segona pregunta, si el jutge Llarena ordena que siguin els Mossos qui et detingui, què creus que hauria de fer el govern català? Gràcies. És evident, ja ho he explicat, que la meva tornada va relacionada amb el fet de que la persecució a la qual ara estic sotmesa és una persecució per desobediència que no comporta presó. Des del primer instant en què va començar la repressió contra el govern Puigdemont, jo he declarat molt enfàticament que jo no tinc cap ganes de ser empresonada, el qual no vol dir que això sigui impossible, però vaja, no. Per tant, efectivament, hi ha una relació. El possible benefici que jo pugui gaudir d'aquesta reforma del Codi Penal és un cost col·lateral que la persecució sembla que ha de pagar que el govern espanyol sembla que ha de pagar per rentar-se una mica la cara, i en el meu cas, tal com han anat les coses, les acusacions anteriors, etc., la forma estranyíssima amb la que s'ha fet servir el delicte de malversació al llarg de tot aquest procés, per una casualitat que jo mateixa encara no acabo de comprendre, doncs en el meu cas no m'afecta. Respecte a si m'han de detenir els Mossos o no m'han de detenir els Mossos, bé, els Mossos com a policia estan obligats a respectar la llei i ells i els seus superiors sabran si una ordre de detenció contra una eurodiputada que té immunitat és una cosa que ells volen executar o no. Hola, gràcies. Bon dia. Volia saber amb qui ha compartit la decisió de trencar l'exili, desafiar l'ordre de detenció del jutge Llarena i comparèixer públicament aquí al país, a Barcelona, amb el cercle, imagino, de l'exili, amb el president Puigdemont, els consellers Comín i Puig, si hi havia alguna altra persona que n'estava assabentada d'antuvi. I després, vostè ha comentat que torna no pas per pactar res amb l'Estat, sinó per plantar cara, i també ha destacat per visibilitzar encara més la repressió i mirar d'acabar amb la indiferència amb què ha operat la Unió Europea, les institucions europees fins ara. M'agradaria saber, en el supòsit d'una detenció, confia que el Parlament Europeu
doncs plantejarà un autèntic xoc de legitimitats amb la justícia espanyola i farà prevaldre la seva condició d'eurodiputada i, per tant, la seva immunitat? Gràcies. Respecte a la primera pregunta, efectivament, els meus companys de Brussel·les i el conseller Puig estaven, ara està al tanto tot Catalunya, suposo, estaven informats i a part d'això, això ho he compartit amb un cercle molt limitat dels meus col·laboradors i de la meva família. Respecte a les meves expectatives sobre la possible reacció del Parlament Europeu, home, els precedents no són bons. La manera que el Parlament Europeu va gestionar el cas de la nostra immunitat va ser francament vergonyosa, per això hem apel·lat i per això se'ns ha restituït cautelarment, no per això, vam demanar que se'ns restituís cautelarment la immunitat i ens va ser restituïda cautelarment. La discussió sobre com el Parlament Europeu va gestionar l'aixecament de la nostra immunitat està encara en mans del Tribunal General de la Unió Europea. Per tant, tinc jo moltes esperances en que la presidència del Parlament Europeu faci la seva feina ben feta. Ho hauria de fer, però sabem a quines pressions estan sotmesos i ja veurem. Dependrà de les circumstàncies. No vull donar per fet ni una cosa ni l'altra. Bona tarda, aquí darrere. Dues preguntes més de caire polític, si m'ho permet. Una, quin és el seu criteri sobre l'actitud a prendre? Perquè hi ha hagut diverses fórmules. Per exemple, la senyora Serret va tornar i es va posar a disposició de les autoritats, hi ha altres personalitats que segueixen a fora. És a dir, això vostè com ho valora? Quina és la millor opció? Fins i tot si l'opció d'una detenció en termes polítics ajuden a la teoria de la confrontació o no. I la segona pregunta, vostè ha fet una referència crítica a les autoritats catalanes en la seva intervenció inicial. M'agradaria saber si ens podia concretar quin és el motiu de la seva queixa, de la seva crítica respecte a com han actuat les autoritats catalanes en el seu cas concret. Gràcies. A veure, Meritxell Serret es va presentar voluntàriament davant del Tribunal Suprem i en els darrers escrits del jutge Llarena això es fa servir de forma molt... Jo diria que hi ha com una doctrina Serret en els escrits del jutge Llarena quan ell reclama o discuteix la discussió que fem, el que s'ha fet des dels tribunals europeus sobre la seva competència. Per tant, des d'aquest punt de vista, em sembla que és clar que un tipus de retorn a un altre té grans conseqüències. La consellera Serret després està votant pel món i posa la bandera espanyola amb tamany 3 vegades més gros que la catalana. Per tant, tot això hi ha una certa consistència, però és clar que això jo no ho comparteixo i em sembla que amb això també responc a la pregunta que m'ha fet sobre la meva actitud crítica respecte al govern de la Generalitat de Catalunya, que és conegut des de fa temps, que jo no comparteixo. Crec que és un govern que en aquests moments és una eina de l'ocupació espanyola. Gràcies. Sí, aquí tinc una pregunta. Jo sobre la consellera Serret, precisament m'agradaria saber si vostè demà anirà a les portes del TSJ a donar-li suport. No. Alguna pregunta més? Senyora Ponsatí, dues preguntes. La primera, m'agradaria saber si, a més, el seu plantejament crític respecte a la senyora Serret també ho faria per la senyora Anna Gabriel, o sigui, també considera que el seu retorn lo ficaria dins d'aquesta consistència de relat del Tribunal Suprem. I després, hi ha un tema més personal. M'agradaria saber quan exactament vostè va prendre la decisió. Suposo que els bitllets els va comprar d'ahir, però diguéssim que el procés de maduració d'aquesta decisió, més o menys quan va ser? Quan va ser el dia definitiu que vostè va dir tornar i ja està?
Sobre la senyora Gabriel no em sembla que hi hagi de fer grans comentaris. Ella també van assistir voluntàriament a declarar davant del jutge Llarena. Després la seva activitat política ha sigut diferent. No? Diguem-ne que s'ha abstingut de fer activitat política i això també, diguem-ne... Per tant, jo crec que no és el moment de criticar una senyora que no està fent política ara mateix. Quin moment vaig decidir que faria el que estic fent? No sé quin dia va ser el mes de gener, que 12, 13, no? Que el jutge Llarena va fer la primera versió de la seva interlocutòria adaptant la seva persecució a la reforma del Codi Penal en aquell moment. Jo vaig prendre aquesta decisió, després hi ha hagut unes setmanes d'interregne, però va ser en aquell moment. I de fet ho vaig dir públicament, no vaig posar data perquè no en tenies, però la decisió estava presa, sí, gràcies. Però no hi ha un contrasentit en la crítica constant de Junts i per part seva de la reforma del Codi Penal, de com això generava un munt de coses i al mateix temps aprofitar-se d'aquest canvi per tornar? M'està dient que m'haig de quedar a l'exili per sempre? No, l'estic dient que hi ha una certa impostura. O que no puc criticar? Quina de les dues coses m'està dient? No, però sí entendrà que hi ha una certa impostura respecte a les dues posicions. És a dir... Jo no veig cap contradicció. Jo crec que la llibertat de criticar és la llibertat d'expressió i la llibertat de pensament. I que jo hi he aprofitat sempre tots els espais de llibertat dels quals he disposat. Des de fa unes setmanes sembla que jo probablement tindré més espais de llibertat que els que tenia fa una temporada i estic decidida a fer-los servir pel combat per la independència. Gràcies. My plan is to continue as a member of the European Parliament for as long as I serve my term, and therefore in the next year I will mostly remain in Brussels and Strasbourg, but of course if I am free to be inside the dominions of the Spanish state, I will use this freedom to be in my city. What about your case? I don't know what the future will bring. You know, we are subject to political persecution that has brought many surprises, so we can never be sure. At this point, there is a judge that insists that he wants an arrest to speak to me, not to put me in prison. That's what he has said. So that may be what happens in the next hours or days. My expectation is that whatever the events of this particular request evolve, I should be able to be back in Barcelona shortly, and therefore my plan is to be back to my service as a member of the European Parliament and to use my freedom to be in Barcelona and in Catalonia and other places for the next weeks. Thank you. Ja estem? Moltes gràcies a tothom.